Barcelona, Ajuntament més sostenible. Ambientalització del plec de servei de menjador de les escoles bressol públiques municipals. El 2008 es va iniciar la introducció de producte ecològic en els menús de les escoles bressol municipals, que donen servei cada dia a 8.100 infants d'entre 0 i 3 anys a la ciutat. Actualment, el plec per al servei de menjador de l'IMEP atorga la meitat de la puntuació a les empreses que apostin pels aliments procedents de l'agricultura ecològica a les escoles bressol municipals. Fruit d'això, a totes les nostres escoles bressol, les verdures, els cereals, els llegums, els làctics, la majoria de la fruita i fins i tot el pollastre són ecològics. El plec incorpora també l'estacionalitat dels productes i es fa un seguiment estricte mensualment del compliment del mateix per part de les direccions dels centres. Tot el servei de cuina és in situ, el que permet preparar el menjar que es necessita i així evitar-ne el malbaratament, i el parament de taula és de múltiples usos. També incorpora bones pràctiques en la gestió de residus i la formació ambiental del personal. L'experiència de l'IMEP està reconeguda com a bona pràctica de compra pública verda per part de la Comissió Europea.